Per quart any consecutiu, s'han realitzat les estades inclusives L'Àngel organitzades per a PASA i amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Amposta. En aquesta edició han participat 12 alumnes amb necessitats educatives especials i a més han col·laborat 7 entitats del poble i de fora que han ajudat a que els usuaris s'ho passin molt millor, que han sigut el Club Futbol Amposta, el Club Escacs Amposta, Club Bàsquet Amposta, Club Gimnàstica Rítmica Amposta, Club Esportiu d'Amposta, Club Handbol Amposta i Padel Surf La Cabanya. Segons Jordi Franc, director de les estades, ha sigut un plaer i ens han ficat molt fàcil i esperem repetir. Doncs aquest any som 12 xiquets i tenim 8 monitors i 3 practicants. Doncs 7 entitats d'aquí del poble i alguna de fora. Tenim el Padel Surf de La Cabanya, tenim el Club Esportiu d'Amposta, el Handbol, el Futbol, el bàsquet, la rítmica i els escacs. La veritat és que és un plaer, ens ho hem ficat superfàcil i esperem repetir. Del que es tracta més que res és que tinguin un espai controlat on se notin segurs i que tots surtin guanyant, tant els xiquets del nostre centre que es puguin relacionar i tindre diferents activitats amb diferents xiquets i a part també el bo és que els altres xiquets també aprenguin a tindre amistats i a saber-se gestionar amb diferents tipus de discapacitat. Per la seva banda, Manuel Pec, director de PASA, ha fet una valoració molt positiva de les estades, ja que no tan sols ha beneficiat a PASA i als alumnes, sinó també a la resta d'alumnes i participants d'Amposta, que veuen l'alumne o l'alumna amb diversitat disfuncional i així afavoreixen la inclusió a la societat. La nostra entitat ja fa molts anys que fa les estades d'estiu, per tal d'intentar afavorir el tema de la conciliació familiar des de l'AFA, des de l'Associació de Famílies de PASA i des de la pròpia entitat, van crear un projecte fa molts anys de fer unes estades d'estiu, no? Per tal, com vos deia anteriorment, afavorir la conciliació familiar i durant aquest període de vacances, de l'estiu, donar resposta a les demandes que tenim dels nostres alumnes, no? Perquè, clar, són molt de mesos que estan a casa, no? Intentant buscar una solució. Estic dient que abans aquestes estades se realitzaven a la pròpia entitat a PASA, però des de fa 4 anys van creure oportú fer aquest projecte d'estades inclusives, no? Per tal de, un, afavorir la conciliació familiar, però també afavorir la integració, la inclusió dels alumnes amb diversitat funcional aquí a la ciutat d'Amposta, no? Fa 4 anys vam iniciar aquest projecte i a poc s'ha anat consolidant i hem anat participant més entitats i clubs esportius de la ciutat d'Amposta i de la comarca, no? La valoració que nosaltres fem d'aquest projecte és una valoració molt, molt positiva perquè no tan sols ha beneficiat a PASA com a entitat i als alumnes de la nostra escola, perquè el tema de la inclusió és un tema que fa 9 mesos que ho estem treballant durant tot el curs escolar, sinó també ha beneficiat també a la resta d'alumnes i a la resta de participants d'Amposta, no? Perquè veuen que és un alumne, un noi, una noia amb diversitat funcional, quines problemàtiques pot presentar, quines necessitats té, i així el que estem és afavorint la inclusió a la societat, no? La igualtat de drets i oportunitats que té tothom, no? Bé, doncs bueno, fem les estades i ho intentem fer tots els anys, ho fem durant tota la participació del curs escolar també, que ja hi venim i fem l'equip d'inclusió, tenim un X Amposta, i suposa que treballem amb la inclusió real, fem que els nostres nois i noies, els nostres joves i joves que tenim aquí les estades, siguin capaços de viure experiència un dia amb els seus iguals i compartir situacions que per a ells poden ser molt diferents i la realitat és que no són tan diferents, que van funcionant molt bé, que veus que les situacions, si les adaptem, ells també funcionen com un mes i una més de les estades i ens donen compte tots de la realitat que estem vivint, que no som tan diferents, que l'únic que hem de fer és aproximar postures amb tot el que tenim. Bueno, suposa un esforç molt gran, però a la vegada també molt d'orgull. Fa moltes edicions ja que treballem en la voluntat, no, de treballar per la inclusió, no només de generar un espai en les mateixes condicions, en aquest cas
per a l'entitat de passa, per a que els seus xiquets i xiquetes puguen gaudir del lleure, sinó que també ho puguen fer de la mateixa manera i practicant els mateixos esports i fent les mateixes activitats que qualsevol xiquet o xiqueta de la ciutat d'Amposta. I en aquest cas, aquest any, jo crec que hem assolit l'èxit, que fem que, bueno, que de totes les activitats que tenim hi ha diversos projectes que participen i el que fan és fer activitats conjuntes en els xiquets i xiquetes de passa, però també en qualsevol altre xiquet de la nostra ciutat, i el que fan és, pues, compartir dies d'activitat en diverses activitats.